Jo soc el Martí Roses, aquest que veieu aquí. Coordino el SUMLab, que és un grup de recerca a Terrassa, i a més soc sotsdirector de l'Institut de Sostenibilitat, que el teniu aquí dalt, cosa que em porta algun que altre mal de cap, però m'ho passo superbé, no? Llavors, això. Jo, bàsicament, el que intentaré és això, és proporcionar una mica de background, una mica, diguéssim, de context, perquè no tingueu la sensació que el que estem intentant és una innovació absoluta, en el sentit que ja la gent, diguéssim, s'ha interessat en aquesta qüestió des de fa temps. Llavors, l'interès que hi ha és una mica fer el resum, de manera que se us despertin aquelles intuïcions amb les quals després podem treballar i podem discutir. Essencialment, la presentació que voldria fer tindré aquests 4 punts, 2 dels quals els tractaré jo, aquest el tractarà el Sergi quan vingui el Sergi Valverde, i això són les preguntes que he posat aquí, que estan en el programa de la sessió d'avui. Dir-vos això, doncs, que tot el que hi ha no només està en paper, sinó que està escrit. Per exemple, aquí teniu 2 llibres en què hi ha molt de material sobre com tractar la diversitat, sobre com analitzar-la, sobretot aquest. Jo crec que aquest és molt quantitatiu i està relacionat més amb temes de complexitat, robustesa, coses d'aquest estil, però aquest, que porta el subtítol de How the Power of Diversity Creates Better Groups, Firms, Schools and Societies, és molt inspirador. Aquest home és sociòleg, és politòleg, l'Scott Page, veureu la foto una mica més endavant, i aquest llibre jo crec que és molt interessant, amb molt de contingut i molt inspirador per organitzacions grans, universitats, empreses, sobretot com fer, diguéssim, com enfocar les seves seleccions de personal d'una manera absolutament diferent, molt més basades en això, temes de diversitat més que temes de rànquing i de notes. Per tant, parlarem primer de diversitat, complexitat i equips de treball, després parlarem de quan la diversitat individual és important, és a dir, què caracteritza l'element individual des d'un punt de vista de la diversitat. Després parlarem de l'estructura, diguéssim, del grup en si, com es caracteritza aquest grup, i llavors el Sergi ens explicarà temes d'això, d'optimalitat en xarxes, en estructures relatives a flux d'informació i coses d'aquestes, i això, i acabarem amb preguntes. Si un busca el diccionari i posa diversitat, el que veu, el que llegeix és això. Diu, la primera accepció és qualitat de divers. La segona és multitud de coses diverses. També hi ha algunes accepcions relacionades amb ecologia, paràmetre ecològic que assenyala la riquesa relativa en espècies o altres elements d'un ecosistema, i diversitat genètica, que és la variabilitat gènica d'una espècie deguda a les diferències genètiques del seu estudiant. En general, el concepte de diversitat nosaltres el tenim assumit com això, diguéssim, com un conjunt de coses diverses. El que passa que tant podem tenir un conjunt de coses diverses aquí, que és un abocador, on hi ha moltes coses diverses, però també podem tenir coses diverses aquí, en un ecosistema, amb diferents elements. Quina és la gran diferència que hi ha entre un sistema, oblideu-vos, diguéssim, dels ocells, quedeu-vos només amb els residus. Quina és la gran diferència que hi ha entre els residus i un ecosistema d'aquest estil? Què diríeu? Quina és la diferència? Què hi ha allà que no hi ha aquí? Vida. I on hi ha vida hi ha esperança. I la vida sorgeix, diguéssim, a nivell de l'ecosistema i es desenvolupa a través de relacions, a través de comunicació. Realment, la gran diferència que hi ha entre aquí i aquí és que aquí el que veiem és això, és interacció entre els diferents elements, entre els diversos elements que composen el sistema. Per tant,
Aquesta interacció, en general, dona complexitat, diferents nivells d'interacció donen diferents nivells de complexitat, però aquest grau normalment és funció sempre de dues característiques, les característiques que afecten a l'element individual i les característiques que afecten al grup. Per tant, dins d'un sistema, cada element individual es reconeix pel que la literatura anomena caixa d'eines cognitiva. Nosaltres som cada un de la nostra manera, uns porten ulleres, els altres no, uns treballen la fusta, els altres no, i en general agafem elements de caixes cognitives, és a dir, sabem fer alguna cosa d'una manera a partir d'unes determinades eines i aquella serra, doncs, a mi, jo la puc fer servir d'una manera determinada, que aquest la farà servir d'una manera i aquest no la farà servir, però, diguéssim, cadascun de nosaltres tenim això, tenim unes regles de comportament que ens permeten interpretar el món d'una determinada manera. Al mateix temps, quan agafo tots aquests diferents elements i els agrego, el que tinc és doncs, un grup més o menys organitzat en què tant un com altre funcionen d'una manera més o menys organitzada. Aquest agregat global normalment és més que la suma dels elements individuals, i això és el que dona la gràcia al sistema. És a dir, per què ens ajuntem? Doncs perquè segurament quan estem junts fem més que no pas quan érem individuals, però no només a nivell individual com a suma, sinó una mica més. Per tant, aquest agregat global d'aquestes caixes d'eines genera això, aquesta estructura. Jo una mica tractaré aquesta part d'aquí i deixaré aquesta part d'aquí al Sergi, que ja ha arribat, i li dono la benvinguda, per tal que expliqui això, diguéssim, com aquesta estructura entre els diferents elements es dona. Per tant, elements individuals, caixes d'eines cognitives i estructures, que són els agregats, ens generen aquesta, diguéssim, diversitat. La literatura cap on va, diguéssim, la literatura intenta avaluar com aquesta diversitat té implicacions en determinades capacitats de l'equip, o diguéssim, o del sistema en el que estan. Entre elles, la resolució de problemes, la predicció, és a dir, la resolució de problemes que ens portarà a llarg termini, i aquesta que us he posat la fletxeta, que intenta ser es pot considerar de manera individual, però realment és una conseqüència de les altres dues, que és el manteniment de la seva robustesa, és a dir, l'estabilitat al llarg del temps, una mica relacionat amb el que ens deia el Diderot, diguéssim, de la sostenibilitat. No podrem parlar, no tenim temps, diguéssim, per parlar de tot, jo em centraré en això, en la resolució de problemes, donaré una pinzellada d'això, i això us ho deixo per deures vosaltres, o per un altre workshop en què ho puguem presentar. Tan sols comentar-vos, a nivell, diguéssim, de nomenclatura, que quan parlem de sostenibilitat o quan parlem, diguéssim, de sistema robust, diguéssim, es tendeix a interpretar un sistema robust com aquell que es queda en el lloc, diguéssim, que és robust, que s'aguanta, que sempre funciona de la mateixa manera. La definició que jo utilitzo, diguéssim, o que s'utilitza últimament, és la d'aquell sistema que pot evolucionar i no fer fallida, però no necessàriament en el mateix estat. Com a exemple, una determinada, diguéssim, parella que s'enamora, això és un estat d'un determinat sistema que acaba desenvolupant-se o acaba evolucionant cap a un altre tipus de sistema, pitjor o millor, segurament més calbs, més gordos i amb algun altre estat, però representa que el sistema en si és estable, diguéssim, és una cosa que evoluciona i, per tant, en aquest sentit, l'element familiar, en aquest cas, seria robust. Per tant, el concepte de robustesa integra això, integra el tema de sostenibilitat i la resposta a esdeveniments crítics. Amb el benentès també que això de robust tant s'aplica a cada un dels elements com al sistema, tant pots avaluar si el sistema és robust com no. Bé, consideracions d'aquest aspecte a banda.
Anem a parlar o anem a intentar veure quan la diversitat individual és important. Com caracteritzar aquesta diversitat i com caracteritzar aquestes caixes d'eines cognitives. Una caixa d'eines cognitiva integra aquests 4 elements que teniu aquí. Perspectives, que són formes de representar situacions i problemes. Interpretacions, que essencialment són formes de categoritzar, formes de separar aquella realitat de maneres diferents. Heurístiques, que són formes de generar solucions als problemes. I models predictius, que són formes d'inferència de causa i efecte, que bàsicament és una interpretació més una predicció, una capacitat d'interpretar més una capacitat de predir. Cada un de nosaltres integra diferents perspectives, diferents interpretacions, diferents heurístiques i diferents models predictius. I només en aquest sentit, només veient, diguéssim, com exploten aquestes categories, us podeu arribar a imaginar la diversitat que hi pot haver-hi en aquest sentit. La idea és, l'objectiu, diguéssim, d'aquesta part, és veure si determinades combinacions d'aquests elements són millors o pitjors. D'acord? O sigui, la idea és dir, aquesta caixa cognitiva potenciada d'una determinada manera és millor o és pitjor per l'èxit final d'un determinat grup. És obvi que en igualtat de condicions, quantes més eines un tingui, millor. D'acord? I per tant, i això diguéssim és el que d'alguna forma es potencia en algunes línies d'aquestes d'autoajuda, no? Quanta més història un tingui, quan més llegeixis, quan més puguis, diguéssim, absorbir de diferents ambients, i amb això, diguéssim, repeteixo les paraules de la Yolanda, no? Que quan més aprengui un, més capacitat tindrà per sortir-se'n de les coses en general. Llavors anem a comentar cada una d'aquestes parts una mica més en particular per veure si després ens ajuden una mica més també a discutir sobre el problema. Les perspectives essencialment són punts de vista, d'acord? I són mapes de la realitat a un llenguatge intern. Jo agafo la meva realitat, la mapejo a un llenguatge intern, de manera que cada objecte, situació, problema o esdeveniment s'assigna a una paraula única. Una perspectiva correcta pot fer que un problema es torni en una cosa fàcil. Perspectives, per exemple, base de recompte. Bases de recompte, tenim la base 10, tenim la base binària, tenim la base hexadecimal. A ningú se li ocorre, diguéssim, comptar en base binària, però a un ordinador li va perfecta aquesta perspectiva. Similarment, sistemes de coordenades. Tenim coordenades cartesianes i polars com a perspectives de punt de l'espai euclidià. Per avaluar un plànol d'aquesta universitat faré servir cartesianes i per moure'm per l'espai i per la Terra faré servir polars. Això són perspectives diferents. Una cosa interessant de les perspectives és que per a qualsevol problema hi ha molts punts de vista, és a dir, hi ha moltes perspectives que creen paisatges tipus muntanya-Fuji. Què vol dir una perspectiva d'aquest estil? És una perspectiva en què jo veig que la meva solució a un determinat problema està en un determinat punt. El meu paisatge és absolutament pla i arribo a aquell determinat punt que per mi és un òptim, però que no deixa de ser un òptim local segons la meva perspectiva. Molts enginyers trobaran solució d'un determinat problema amb un òptim local dels enginyers, però si aquell problema passa a mans dels físics, trobaran un òptim local a mans dels físics o dels economistes, o dels que siguin. Clar, això és xulo i és avantatjós perquè, diguéssim, veus aquell determinat òptim com el teu, però això no deixa de ser, sobretot si el paisatge de solucions, que en parlarem una mica més endavant, és una mica més rugós amb òptims globals, no deixa de deixar-te encallat en aquell òptim. Per què? Perquè la teva perspectiva és una i tu et quedes allà. No ets capaç de veure ni altres perspectives ni altres heurístiques. Això ho tractarem una mica més endavant. Segona característica de la diversitat, les interpretacions. Les interpretacions, malgrat el bla-bla que teniu aquí, que ara el llegiré, són categoritzacions de la realitat. I això ho hem experimentat, ho hem intentat definir amb la Joana, un paper que vam fer ara, que si haguéssim tingut aquest coneixement ens hagués solventat molt bé el tema. Llavors, són un mapa d'objectes, situacions, problemes i esdeveniments a paraules.
En una interpretació, una paraula pot representar molts objectes i les interpretacions permeten representacions parcials de situacions, esdeveniments, objectes i problemes. El que us deia, essencialment són categoritzacions de la realitat. En una categorització, cada objecte o esdeveniment no té necessàriament la seva pròpia paraula. En el seu lloc, esdeveniments i objectes diferents es poden interpretar i recordar com idèntics, com pertanyents a la mateixa categoria. Ara us posaré un exemple d'això. Interpretacions, en què es basen les interpretacions? Les interpretacions poden estar basades en temes d'identitat ètnica. Aquí entrem molt, diguéssim, en el tema de les creences. És a dir, jo interpreto una determinada realitat d'una determinada manera depenent de la posició en la que estic en aquella realitat. Per exemple, dins d'una economia, és diferent que jo sigui un productor, que sigui un consumidor, que sigui el Donald Trump, situat ara tal com està. En relació a la posició d'un esdeveniment musical, la perspectiva que tenim nosaltres d'un esdeveniment musical és això, és un esdeveniment musical en què tothom s'ho passa bé, però tu agafes algú de Papua Nova Guinea i la perspectiva que tindrà és de gent cridant. Llavors, això és una cosa. La interpretació d'aquesta particular perspectiva depèn del director, depèn del compositor, depèn del públic. Si tu estàs en diferents llocs, interpretaràs allò que tens davant de manera diferent. El següent exemple que us poso, això fa referència al següent exemple, és molt senzill però us demostra aquesta categorització i com canvia la categorització la visió que nosaltres tenim. Bàsicament és un exemple amb gossets. Aquí teniu diferents gossets, cada un d'aquests gossets es pot definir o es pot posar en una perspectiva color-mida, que seria, diguéssim, la classificació més fina. Algú que és blanc i petit, el toy poodle, que és aquell que tenim allà. Una cosa que és black and medium, doncs un labrador, black large, brown small i brown large. Cada un dels seus en la seva perspectiva. Però puc tenir diferents interpretacions. Puc agafar només la interpretació mida i puc agafar només la interpretació color. I cada una d'aquestes interpretacions em separa la realitat, aquesta perspectiva, en grups diferents. M'agrupa els diferents elements que tinc de manera diferent. Clar, les interpretacions també s'han de venir amb el que tu busques del teu sistema, amb els resultats que vols obtenir. Per què m'interessen els colors? Igual m'interessa presentar-los en una tenda de gossos i posar un arc iris a dalt i anar-los classificant d'aquesta manera. Això depèn dels objectius que tinguem. Amb el que us deia, imagineu-vos les perspectives i ara hi poseu les interpretacions. El panorama divers, o sigui, la diversitat en aquest cas, explota d'una manera radical i tot això, com veurem, afecta a com predim els resultats i inferim causalitats. Tercer part, o tercer característica, les heurístiques. Les heurístiques són eines de pensament, utilitzades en les tasques de resolució de problemes. I totes les heurístiques s'apliquen dins de perspectives determinades. Donada una perspectiva, una heurística, li diu a una persona on buscar noves solucions o accions a prendre. Per exemple, regles del dit gros. Això és una heurística. Fer el contrari que l'altra persona ha fet. Normalment, quan veiem, per exemple, les cues del supermercat i veiem que una cua és llarga, la meva heurística em posa la cua curta. Immediatament. Això no vol dir que jo m'hagi fixat prèviament en que aquella cua curta hi ha una persona en particular que té quantitat de bosses allà esperant que vingui algú a recollir-les per portar-les en el cotxe del Mercadona i endur-se-les, cosa que farà que aquella dona estigui allà, o home, mitja hora. I això no ho he vist. Jo només he vist la meva cua llarga i pum, salto allà. Això és la meva heurística, tot i que el model predictiu és erroni el que hi he posat allà. O tècniques matemàtiques sofisticades, com per exemple els mètodes de Newton o coses d'aquestes. Ara, a mi el que m'agrada més com a definició d'heurística és aquest còmic que teniu del Dilbert, que diu, estan fent la reunió aquí, i llavors el jefe diu I don't think I have your full attention. Em sembla que no esteu atenent del tot.
i salta aquesta i diu "It's Asoc's turn", que Asocs és aquest caparró que surt per aquí, "to listen". Diu "If you say anything useful", aquest és el que ha d'escoltar ara, i si tu dius alguna cosa interessant, doncs ell ens enviarà un missatge instantani. I salta i diu al jefe, però si està dormint, diu, està utilitzant heurístiques, està utilitzant la seva heurística. Quina és? Dormir, segurament que no és la més adequada, però és la seva. Amb el tema aquest de les heurístiques, i bromes a part, quants més ens entrenem, més n'adquirim. La meva heurística de les cues, doncs ara passarà no només per veure la cua curta, sinó per detectar si allà hi ha algú que està esperant que vingui el que carregui les seves bosses, i per tant és un procés d'entrenament. I en aquest sentit, perspectives i heurístiques encapsulen el que es coneix per paradigmes científics. Normalment, quan un llegeix temes com l'estructura de les revolucions científiques del Kuhn o el que és el que anomenem com ciència, dintre de tots aquests llibres i en el cap d'aquestes persones, al definir això, hi ha això, diguéssim, hi ha la unió de perspectiva i heurística com a paradigma científic. Entenem com a paradigma el que es pot expressar com una col·lecció de perspectives i heurístiques àmpliament compartida i dirigida a solventar un conjunt comú de problemes. En definitiva, les heurístiques són formes de veure solucions. Quantes més heurístiques tinc, diguéssim, més solucions puc d'alguna manera detectar i d'aquesta manera em puc moure, i això ve a cuento d'una cosa que ara us ensenyaré, per l'espai de possibilitats. L'espai de possibilitats és el conjunt de combinacions que tinc o de maneres que jo tinc per solventar un problema determinat. Per últim, els models predictius, el que us deia. El model predictiu és una interpretació més una predicció. Per cada conjunt o categoria creada per aquella interpretació. Llavors, un model predictiu ens diu el que creiem que passarà. Tu mires al cel i dius, ostres, sembla que plourà. Mentre que una heurística ens diu què fer, és l'acció. Una cosa és el pensament i l'altra és l'acció. Llavors, una heurística pot ser, ostres, està plovent, anem corrent, o sembla que plourà, anem corrent a buscar xupluc, i una altra, d'algú altre, pot ser, bueno, si correm ens mullarem igualment si plou, és igual, anem-hi caminant. Doncs això, els models predictius són pensaments, les heurístiques són accions. Mentre que una interpretació classifica el conjunt de possibilitats, un model predictiu descriu el que creiem que passarà en algun context a la llum de la nostra interpretació. Diguéssim, dona utilitat a una interpretació. Sé que són molts conceptes i que van entrant així, xum, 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 xum. És pel temps que tenim, igualment tot això serà disponible, no, Dídac? Ho penjarem com a link en el lloc que toqui. No només disponible així, sinó gravada a la xerrada. I gravada a la xerrada, ok. Es pot ja... Ostres. Molt bé. Llavors, reflexions respecte al tema dels models predictius. Dues persones amb les mateixes interpretacions poden fer diverses prediccions, donat que les seves experiències o intuïcions apunten cap a inferències diferents. És a dir, dues persones que interpretin el mateix poden tenir models predictius diferents, de manera que cadascú tiri per camins diferents. Algunes paraules respecte a models. Els models ens simplifiquen la vida. No són simulacions. Un model no és tenir la realitat allà, no és com un simulador de vol, que tinc, diguéssim, tot tal com seria en una carlinga d'un avió. No, un model és una simplificació que ens permet interpretar la realitat i, per tant, diguéssim, tots els models són erronis, alguns són útils, com diu algun... Això em sembla que ho va dir un tal Vox. Doncs això. I de models n'hi ha de molts tipus. Això simplement pels modeling, pels que tenen tendència al modelatge. Tenim models en dinàmica de sistemes que han donat outcomes molt coneguts, com per exemple els limits to growth, que és una lectura típica de la sostenibilitat, de predicció, models estadístics en temes de regressions, anàlisi factorial.
models de teoria de jocs que han fet sorgir grans pel·lícules com aquesta, que us recomano si no heu vist, i models basats en agents, que permeten atacar temes que antanyo eren difícils, com temes d'arqueologia, i que permeten també simplificar les assumpcions de models o de sistemes que abans es pensaven que eren molt complicats, com per exemple els sistemes aquests de flocking que veieu aquí dels ocells. Abans la gent es pensava, ostres, aquí ha d'haver-hi un líder, ha d'haver-hi algú que guiï... Bueno, això es demostra que no és així, no? Es demostra amb models emergents. Però bé, això són coses que són per un altre workshop. Llavors, caixa d'eines cognitiva definida, cada un d'aquests aspectes definits, anem a veure com influencia tot això la resolució de problemes per part dels sistemes o els equips. Bàsicament em baso amb el paper d'aquest senyor, de l'Scott Page, de l'any, en aquest cas és de l'any 2004, que té per títol això que veieu aquí. Groups of diverse problem solvers can outperform groups of high ability problem solvers. Traduït vol dir això. Es demostra, i es demostra matemàticament, això no és una assumpció gratuïta, diguéssim, de dir, no, és un teorema, i es pot demostrar que els millors solucionadors de problemes tendeixen a ser similars, és a dir, comparteixen la mateixa caixa d'eines cognitives, són homogenis, d'acord? Són homogenis entre ells. I, per tant, un conjunt dels millors solucionadors de problemes actua poc millor que qualsevol d'ells individual. Jo agafo un conjunt dels millors solucionadors, com que tots veuen els problemes de la mateixa manera, tots actuaran de manera promig de la mateixa manera. Per contra, una col·lecció aleatòria però intel·ligent de solucionadors de problemes tendeix a ser diversa. I aquesta diversitat permet que siguin col·lectivament millor. O, per dir-ho més provocativament, la diversitat triomfa sobre la capacitat. Aquest resultat demana de 4 condicions i són una mica restrictives. Amb això sí que... Primer, el problema ha de ser difícil. Què s'entén per problema difícil? És a dir, em serveix d'alguna manera tenir un grup aleatori de persones per resoldre una equació diferencial? Segurament no. Segurament amb una única persona agafada al departament de matemàtiques que treballa amb equacions diferencials me la resoldrà. Per què? Perquè el problema no és difícil, el problema és una equació diferencial. Un problema difícil és l'escalfament global, la pobresa, la reducció de la biodiversitat, etc. És a dir, l'òptim global, i ara el veureu d'una manera més metafòrica, en el paisatge de solucions ha de ser difícil de trobar. 2. Les perspectives i heurístiques que els solucionadors de problemes presenten han de ser diverses. D'acord? O sigui, no podem agafar un físic, un químic i un... No. Has d'agafar un físic, has d'agafar un sociòleg, has d'agafar una persona del carrer, has d'agafar gent en què perspectives i heurístiques canviïn. Has d'agafar gent que visqui en ciutat, gent que visqui en pobles, gent que tinguin perspectives i formes d'actuar diferents. En aquest sentit, quan l'Scott Page, l'autor, diu que han de ser diverses, implica que, en certa forma, han de ser intel·ligents en el sentit que tenen una bona quantitat d'eines. Tampoc és qüestió de posar, el fruiter de sota casa dins d'un laboratori de química, perquè segurament no se'n sortirà. Llavors, en aquest sentit, vol dir aquesta intel·ligència. Llavors, pot demostrar-se que grups de persones amb diferents perspectives i heurístiques superen a grups de persones amb perspectives i heurístiques homogènies. I això s'anomena com la diversitat triomfa sobre l'homogeneïtat. Llavors, aquests 2 últims també són importants. Primer, el conjunt de solucionadors de problemes del qual escollim els nostres particulars solucionadors de problemes ha de ser gran per assegurar la diversitat. És a dir, jo necessito un pool, necessito un lloc del qual treure gent suficientment gran perquè hi hagi diversitat.
I això afecta les universitats i afecta les empreses. Les universitats doncs, han de recórrer, i de fet és la feina que fan quan fan publicitat, quan es va als salons, quan es va a llocs d'aquests, el que fem és intentar captar gent que en principi és un tema crematístic, no? De dir, tu, quants més en tinguem, més que les farem. Però indirectament, quants més gent hi hagi de més llocs diferents, millor des del punt de vista de la diversitat. I per últim, el conjunt dels nostres particulars solucionadors, és a dir, el conjunt que jo trec d'aquest conjunt gran, també ha de ser gran, no pot ser petit, perquè si no tampoc tinc diversitat. Per tant, tant la mostra com la població han de ser grans, si no la cosa se'ns complica. Llavors, demostrar això sense entrar en la paramenta matemàtica és una mica complicat. Jo he intentat posar-vos aquí una metàfora utilitzant només perspectiva i heurística, que també està en el llibre del Page, no tan maca com veureu aquí, però 3 eixos, un eix amb les diferents perspectives, un eix amb les heurístiques, i aquí us he posat valor promig, que d'alguna forma és la solució a la qual arribem, d'acord? Amb una perspectiva i amb una heurística per un problema determinat. Això genera això tan maco que veieu aquí, sí? Que és un paisatge amb diferents punts, òptims, no tan òptims, hi ha per determinades zones òptims locals, però hi ha un òptim global, clarament, no? En aquest paisatge doncs, hi ha aquest pic que mostra que per una determinada perspectiva i per una determinada heurística doncs, pot donar-me la millor solució a un determinat problema. Què passa quan apareixen els millors solucionadors? Solucionadors que són molt bons, però que estan en el mateix grup, diguéssim, a nivell de perspectives i a nivell d'heurístiques. Doncs que quan es troben tots més o menys en la mateixa zona. Aquesta zona pot generar un òptim local, és aquesta muntanya Fuji que heu vist, però no és l'òptim global. I no només això, la intersecció de les diferents perspectives i les diferents heurístiques tampoc és massa gran. Jo com a enginyer puc resoldre una equació diferencial i em sona que en una equació química hi havia reactius i productes i hi havia el pH, però no puc arribar més enllà d'aquesta perspectiva. En canvi, quan jo tinc un pool de solucionadors intel·ligents agafats de manera aleatòria, el que teniu és això, o sigui, teniu que hi ha diferents combinacions de perspectiva i heurística que van caient en llocs diferents. Alguns cauran en llocs, diguéssim, que estan apartats de l'òptim global, d'altres cauran, diguéssim, en valls molt, molt allunyats, però l'avantatge que tindrem és que les interseccions entre les seves heurístiques i perspectives poden ser més àmplies. Les seves experiències, la seva capacitat, i també, i tornem a estar en el mateix, si no en poso molts, tampoc ho aconseguiré, perquè jo necessito que hi hagin elements suficientment separats, però que comparteixin també perspectives, i de manera que aquí n'hi ha 5, doncs aquí necessitaré 10 o 15 o 20, d'acord? Aquesta, en certa forma, és una explicació una mica gràfica del que implica per què els grups dels millors no necessàriament són els millors grups, que aquest és, diguéssim, l'outcome d'això. Agafar els millors per posar-los en un grup no em donarà el grup millor. Per què? Doncs per això, per un tema purament de diversitat. Bé, hem parlat de resolució de problemes, quedarien aquests 2. Comento només una cosa a nivell de predicció. El tema de la predicció és molt complicat, aquí hi entren molt les creences, la capacitat que un té, diguéssim, per veure coses que no són. Però un exemple molt fàcil el podeu treure d'aquí, del programa aquest de Quiero ser millonario. Si l'heu vist, que suposo que sí, perquè aquest programa l'han fet a tot arreu, hi ha 3 comodins. El comodí del público, el comodí de l'amic i el de 50-50. El de 50 és aquell que et separen 2 de les 4 respostes possibles, 2 te les treuen i llavors et queden 2. Doncs bé, es demostra experimentalment, o sigui, això és veritat, que el comodí de l'amic, que és una persona molt experta en una cosa, quan es compara amb el comodí del públic, que el públic és mitjanament expert en tot,
i mitjanament a la baja, segurament, no mitjanament a l'alta, es demostra que l'amic encerta 2/3, 2/3 de totes les vegades i el públic encerta 9/10 de les vegades. D'acord? Això està molt ben explicat i és un llibre molt xulo també en aquest llibre del James Sarowiecki, que és The Wisdom of Crowds, i demostra com el conjunt és millor que els elements individuals, sobretot en termes de predicció. Ojo, que aquí també hi ha altres recovecos, perquè, per exemple, que el Donald Trump hagi sortit com a president dels Estats Units demostra que hi ha algunes condicions que fan que el conjunt, diguéssim, que el gros de la gent no sigui tan intel·ligent com un es pot pensar. Però té una explicació lògica, té una explicació claríssima i que, diguéssim, i es pot demostrar, és un tema, diguéssim, de com organitzes el que a tu t'agrada, i de què és millor per tu, i per tant, diguéssim, en aquesta organització hi ha incoherències internes en el sistema. Bé, acabo. Hem intentat introduir tot aquest tema, l'hem intentat, diguéssim, quantificar o demostrar d'alguna manera a nivell individual. Què passa quan el grup és important? Quan el grup apareix, es comencen a crear estructures. I aquestes estructures poden ser informals, poden ser formals, poden ser més o menys jeràrquiques. El que està clar és que nosaltres no som això, un conjunt de clics llançats de qualsevol manera, com teniu a la portada del workshop, sinó que hi ha algun tipus, segurament algun tipus d'estructura que permet que les coses funcionin d'una determinada manera. Ara, com més a la vora hem d'estar d'aquí que d'aquí per tal que les coses funcionin, això ja és una altra història i això espero que ens ajudi a contestar-ho, o almenys contestar-ho no, però passar una bona estona veient coses que potser no tenen res a veure, però que seran igualment interessants. El Sergi Valverde. El Sergi Valverde és enginyer informàtic de la FIP, és científic de la complexitat. Ell es defineix com a científic de la complexitat, jo també el defineixo com a tal, per tant, no és un títol que ell es pugui posar, jo crec que sí que ho és. És professor de la titulació d'Enginyeria Biomèdica i Biologia Humana a la Pompeu Fabra. Pertany al Departament de Ciències Experimentals i de la Salut i és membre de l'Institut de Biologia Evolutiva, també de l'UPF i del CSIC. És membre del Laboratori de Sistemes Complexos UPF des del 98, en el qual jo vaig també desenvolupar la meva tesi i vaig passar els anys més feliços de la meva vida. M'han deixat algun rastre, diguéssim, fisiològic, com ara palpitacions a la nit i coses d'aquestes, però m'ho vaig passar superbé i és expert en sistemes complexos i xarxes complexes. Per tant, li cedeixo la paraula. Sé que Sergi...